Soc Sergi Càmera, soc fotògraf, documental i des del 98 que em dedico a documentar la violació dels drets humans a diferents llocs, a la frontera de Melilla i a fer el seguiment de les problemàtiques dels refugiats a diferents llocs del món. Treballant al diari, però clar, no m'acabava de trobar bé, perquè eren notícies fast food, ràpides, de consum ràpid, i que no podies acabar d'entrar en temes que creies que eren interessants de parlar-los i de denunciar. I la premsa també és així, avui t'estimo, demà no t'estimo, si un dia tens tu la imatge te l'agafaran amb tu, si l'endemà la té un altre, la imatge l'agafaran amb un altre. És com molt hipòcrita, I també a vegades es parla des d'un cantó molt des del nostre, no mirem, es tapa la cara dels nens d'aquí, però no tapem la cara dels nens de Palestina morts, no tapem la cara dels nens de Síria morts, però els nens d'aquí sí que tenen tota la protecció, Vull dir que a vegades la premsa d'aquí crec que també necessita una regeneració com la política, que està molt la premsa tradicional d'aquí, necessita una regeneració total, i per això vaig decidir fer-me freelance i treballar pel meu compte, I treballar amb la tranquil·litat, de no haver d'enviar cada dia una imatge, amb la pressió, Com jo m'he trobat, per exemple, a l'illa de Lesbos, hi ha les grans agències, AP, Reuters, AFP, hi havia els 3 fotògrafs, però clar, això representava competència per veure qui feia la foto i qui no la feia, competència de tapar-se, arribar al punt de tapar-se cadàvers perquè l'altre no fes fotos del cadàver que s'havia trobat a la platja. Vull dir que arribes a un punt de denigració moral, de tenir la foto tu i prou per poder-la vendre millor quan la qüestió és que tots la tinguem i la puguem distribuir al màxim de llocs possible per intentar canviar la cosa. I em vaig trobar en aquesta situació a Lesbos que em va xocar molt, de com jo sol quedar amb tranquil·litat, anar fent un treball a més llarg plaç, sense l'estrès de fer la foto i enviar-la ràpid i perquè es pugui publicar tots els diaris del món, que al final acaba sent un mercat, és un mercat pur i dur de mercenaris, d'anar a fer la foto i cobrar. I moltes vegades ni interessar-te el tema que estàs fent, només perquè saps que et donarà un benefici econòmic. Per això jo em trobava amb aquest xoc, Sí, però al final vaig decidir treballar més amb organitzacions perquè crec que les fotos tenen més recorregut i fan un servei millor. Són gent com nosaltres, que tenien una vida com la nostra, tenien un cotxe, tenien una casa, tenien tot el que tenim nosaltres i un dia per l'altre comencen a caure bombes a casa, al costat de casa teva i has d'agafar tot el que puguis i en 24 hores marxar i deixar-ho tot. I començar una nova vida amb una maleta, només amb una bossa i amb tot el que portes. I per això jo crec que tenim l'obligació, com a éssers humans, d'acollir-los i de vetllar per aquestes persones refugiades que fugen d'una guerra. Cadascú des del seu cantó, des de la seva feina, des del seu diari, del dia a dia amb la família, crec que tothom està obligat a participar davant d'aquest drama. Som persones humanes i si deixem d'actuar davant d'aquest drama ho deixarem de ser. Perdrem la dignitat com a persones. La fotografia és estètica, per tant la meva feina és fer la foto tan maca possible perquè se li quedi gravada amb el que la rep. La meva obligació és fer la foto perquè la persona que la vegi se li quedi gravada i se'n recordi sempre. A vegades la gent diu com pot ser tan maca una foto que a vegades alguns diuen les teves fotos són pornogràfiques perquè són dures però són maques, que fins i tot me la penjaria al menjador però és una imatge molt dura. Però és això, la fotografia és estètica, es basa en una composició, en unes línies i al final la imatge és bella però dolorosa. La fotografia crec que com tot que provoca alguna mena de sentiment, sigui dolor, de ràbia, de tristesa, es pot considerar artística, una peça artística. Els artistes sempre han estat a vegades provocant a la política, provocant-los. Jo crec que aquest és l'art, de provocar i d'intentar canviar les coses. Hi ha moltes fotografies que han provocat canvis al llarg de la història, com per exemple la foto del nen de
la platja mort, no? Ha fet que molta gent es mogués, des de socorristes, des de gent que estava sentada al seu sofà, uns socorristes d'aquí de Catalunya que van decidir agafar tots els dies que tenien i anar-se'n allà a salvar vides, no? Des de molts i molts més voluntaris de tot el món, no? Hi ha fotografies que poden arribar a canviar coses, no? Però normalment canvien amb les persones de base, no? Amb el poble. No canviarem polítiques, no canviarem les maneres de fer de la política, ni canviarem les fronteres, però sí que es canvien la base, no? La gent de baix, no? Perquè em vaig trobar també que en el recorregut dels refugiats que vaig fer la majoria de gent que ajudava era la gent del poble, no? Moltes organitzacions estaven absents, organitzacions internacionals de gran prestigi, que no feien gaire res, però que els que feien realment era la gent del poble, no? La gent que els hi passaven els refugiats per davant i els hi donaven coses per ajudar-los sense donar-los res a canvi. La majoria dels que contacten amb mi tenen molta pressa per guanyar premis, per ser famosos, però és això, el treball, si fas un treball bo, el premi vindrà. Vull dir, no, és el que comentava una mica abans, no? Que hi ha gent que va fer només la foto allà, en un lloc de guerra, perquè sap que pot fer 10 morts i fer una foto molt guais, no? I després també el problema aquest, no? De que fan exposicions, no? I prenem copes de cava davant de fotos de nens morts, no? Vull dir, també em trobo una mica, no? I davant, no? Que fotón más bonito i amb la copa de cava aquí davant, no? Això també ho trobo bastant. Que s'hauria canviar una mica aquest plantejament, no? Una exposició és una exposició i es va parlar del tema i després no són trobades entre amics, no? Per fer una exposició i ja està, no? Però hi ha anat a moltes que s'acaba fent això, no? De passejar-te davant una copa de cava i un canapé davant d'un nen que s'està morint de gana o una dona que acaba de morir afogada travessant el mar, no? Crec que necessita bastants... Hi ha també bastant ego, no? Amb alguna part. Suposo que passa amb totes les disciplines artístiques, però a vegades també hi ha alguns fotògrafs que es creuen que és més important que ells estan fent la foto que el que està passant, no? També, i aquesta també és una equivocació, no? I la dels fotògrafs joves és això. Hi ha alguns que els veig bé, però la majoria, suposo que és el plan de la joventut, no? Tens moltes ganes d'això, però de guanyar un premi molt ràpid. Jo sempre els dic, és que guanyaràs un premi, sí, molt bé, però vindran a felicitar tots, no? Com si marquessis un gol, però és que al cap de 10 minuts has de tornar al mig del camp, a xutar la pilota, perquè quan t'hagi passat tota l'eufòria del premi hauràs de continuar treballant. I jo conec gent que ha guanyat molts premis i després no treballa, no? Perquè també la gent es pensa que com que has guanyat molts premis no et truca per contractar-te, no? Pensen, ui, aquest serà molt car. Jo conec gent que els hi ha passat això, que ja no diuen que tenen tants premis perquè els ha passat, perquè hi ha gent que es pensa que com que tens tants premis doncs voldràs cobrar molt, no?